Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Durant segles, els nens van ser considerats com a adults en petit, però més fràgils i menys intel·ligents. A l'edat mitjana, per exemple, als 7 anys ja tenien responsabilitats d'adult a convertir-se en aprenents d'artesans o comerciants i, per descomptat, encara no s'havien creat les grans firmes de moda infantil, sinó que eren vestits com uns adults més, però amb talles més reduïdes. Amb els moviments religiosos i culturals del segle XVII i XVIII, la infància va començar a ser entesa com una etapa amb entitat pròpia i també es va concedir un paper important a la seva educació. A finals del segle XIX, els moviments de reivindicació dels treballadors van aconseguir alliberar els nens dels treballs pesats. I juntament amb els interessos empresarials, la infància va començar a tenir un estatus especial. L'ensenyament elemental es va generalitzar i va anar adquirint caràcter obligatori. Al segle XX, va suposar la consolidació definitiva de la infància com a període clarament diferenciat. Les noves necessitats del mercat laboral van contribuir igualment al sorgiment de l'adolescència com a etapa singular en el desenvolupament de la persona. D'aquesta manera, l'accés a l'estatus adult va ser retardat gradualment. I avui, l'adolescència s'explica més en termes de caràcter social i cultural que com una etapa psicològica del desenvolupament humà. La psicologia evolutiva com a disciplina remunta fins al filòsof anglès John Locke, al segle XVII, a afirmar que un nen era, en néixer, com una tabula rasa, una pàgina en blanc, on l'experiència adquirida en el seu entorn i l'estimulació rebuda determinarien les seves característiques psicològiques. Així va ser com va sortir el model mecanicista del desenvolupament humà, que ha estat recolzat posteriorment per psicòlegs conductistes. D'altres, però, van partir d'idees contraposades. Per a Kant, per exemple, en l'ésser humà hi ha categories o característiques innates que no s'expliquen en funció de les seves relacions amb el medi, sinó per estar dissenyades o determinades ja en el seu naixement. En resum, els elements bàsics utilitzats en aquest estudi són l'herència i l'ambient. La polèmica sobre les influències reals de cada un d'aquests factors en la configuració del desenvolupament ens ha conduït fins als nostres dies. D'una banda, s'afirma que la genètica és la que condiciona el desenvolupament de les nostres capacitats. D'altra banda, s'assegura que és la relació amb el nostre entorn i la riquesa de la seva estimulació la qual cosa condiciona el procés vital de cada individu. La discussió sobre quins percentatges cal atribuir a cada un d'aquests elements no ha suposat un gran avenç en aquest coneixement, a més de continuar en desacord. Actualment s'accepta una doble i clara influència de l'herència i l'ambient en el comportament. El problema consisteix a precisar com es relacionen i no quin és més determinant. Entenem avui, d'acord amb Vygotsky, que el desenvolupament psicològic és el resultat de les relacions que s'estableixen entre els dos elements. Inicialment, la pàgina no és tan blanca com Locke creia. Alhora, hi ha un calendari maduratiu que imposa les seves limitacions i crea també les seves possibilitats. La globalització d'avui dia fa que el nostre medi social no sigui tan sols la família, el barri, el poble, etc., com ho va ser fa unes dècades. Actualment, la societat s'estén a través d'altres recursos i mitjans de comunicació, apropant-nos a la realitat de l'ésser humà en general i a la d'un nen en particular, entenent-la amb tot el seu caràcter sistèmic. No existeixen només causes i efectes.
les relacions que s'estableixen en un sentit i en un altre resulten ser una estructura complexa i, per tant, no fàcil de manipular. Per aquesta raó, quan ens diuen que els nostres nens i joves són els pitjors estudiants del món, recordem els informes PISA referits a Espanya, o que la culpa de tot la té l'escola, la teleporqueria, la manca de col·laboració dels pares, estem fent servir lents de curt abast. Simplifiquem el problema amb respostes parcials, perquè, com amb moltes altres qüestions, no semblen existir conclusions clares i definitives. Tenim exemples a la ciència. El que un dia va ser una veritat incontrovertible va haver de modificar-se posteriorment davant l'evidència o un nou descobriment. Per descomptat que hem de pretendre i desitjar una educació eficaç, resulta imprescindible, per això, no assenyalar únicament el que ens sembla el factor responsable del seu fracàs. La mobilització de tota la societat és la gent capaç de generar una veritable transformació. I aquí és on ens fem ressò d'un vell proverbi africà, citat per molts. Per educar un nen, fa falta la tribu sencera. I tu i jo formem part d'aquesta tribu. No fugim de la nostra responsabilitat. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.